Moltes gràcies pel vostre ajut, però he d'aclarir-vos que no sóc la muller d'aquest cavaller que té per nom Curial. I com és que aneu amb la seva companyia? I com? Ara és cosa nova que un cavaller errant porti una donzella sota la seva protecció? No, no és cosa nova. Però encara que en diguin donzelles, són dones. En nom de Déu! No ho són totes, ni jo seré per ell, si a Déu plau. Vos direu el que us plaurà. Però jo no creuré avui ni demà que no faci més justes amb vos que amb els cavallers errants. No ens sorprèn, ja que hi ha més perill. És més difícil combatre espases amb espases que no pas amb... Per l'amor de Déu, Aurora, Teresa, no sigueu tan mal educades amb els nostres convidats. Sigueu benvinguts i gaudiu dintre els nostres murs. Oh, doncs jo sí que sabria fer-vos gaudir. En uns altres murs més confortables que aquestes pedres. No rigueu tant, germanes. Ens ha de plaure molt la visita d'aquest gentil cavaller i la seva bella donzella. I tant que ens plau. Feia molt de temps que no passaven espases per aquí. I tant. Esperem que al caure la nit no punxi massa aquesta espasa. Doncs a mi no em faria res, que aquesta espasa tan viril ferís la meva zona velada. Noies, a callar! No voldreu pas incomodar els nostres benvolguts hostes? Després de tal llarg viatge segur que voleu descansar. Les cames us deuen fer figa. Ui, jo conec una figa que de segur que està molt esgotada per aquestes companyies que té. Ai, pobra de mi. La meva figa que està tan madura, desgraciada meva, i encara ningú l'ha tastat. Ens plauria molt que ens portéssiu en una sala menys freda. Doncs hem caminat tot el dia i tenim els ossos glaçats. Com poden parlar de fred amb aquestes companyies? Anem. Valga'm Déu, quin cavaller! Passeu, si no passarem fred. Oh, que bé que s'està aquí. Tenim un pi de collita propi a baix al celler, que segur que serà del vostre grat. Sou molt amables, però no sé si hauríem d'abusar de la vostra hospitalitat. Tranquil, que ho fem amb molt de plaer. Ginebra, Eulàlia, podríeu anar a buscar-lo? Bé, doncs, el tastarem. Benvolguda donzella, quin escàndol ha organitzat, menys aquest gentil cavaller. Doncs ara li serà difícil treure'l del convent. I si Déu se'l torna, fareu bé de no tornar de nou a un monestir de monges. Doncs, sigui vostre el cavaller, i jo em retiro. Us asseguro que us farà mal goig. Ai, i com? En tal punt l'heu posat? Jo no l'he posat en cap punt. Però com a noble i fidel cavaller que és, fora de les seves terres, no s'oblidarà pas de la seva senyora. Doncs mira que gentil, aquest Curial. I tant. Quina llàstima, Ginebra? Passar-se tota la vida aquí tancada dins d'aquests murs, amb les meravelles que hi ha fora. No cal que ho digueu, germana. Cediria la meva devoció a Déu per passar una nit, una sola nit, a les llençols on reposen els membres de Curial. Santa Maria, quines coses de dir. Doncs no dissimuleu, germana Eulàlia, que he vist com baixava la vista més avall de la seva cintura. Quins disbarats que dius. Ja. Bé, això ja està. Portem-nos el vi, que deu fer estona que esperen. Magdalena, Josefina, hauríeu d'anar a preparar les cambres dels nostres hostes, eh? Sí, senyora. Serviu. Benvolgut cavaller, no us n'esteu pas de tastar el nostre vi. Veureu un cop hagueu començat no podreu parar. Tinc. No en vull pas. No dubto de la vostra habilitat per elaborar bons vins, gentils dones. No crec que sigui convenient que begueu molt, Curial. Demà ens espera un llarg camí i no hauríem d'anar a dormir massa tard. Teniu raó, festa. Ves per on? Un cavaller protegit per una dama. Cada dia es troben coses més estranyes pel món. Germana, no vulgueu ofendre aquest bon home. Sí, mai havia vist que un cavaller negués una copa de vi a unes humils monges. Doncs sí que està prim aquest bon cavaller. Sí, és que la vida dels cavallers errants ja se sap. Saps quin és el millor remei per engreixar-se de manera sana i ràpida? Quin? Amb unes bones magdalenes de Sant Teresa. Magdalena? Sí. Magdalenes. Anem?
Va, no entretinguem més els nostres benvolguts hostes, que demà tenen un llarg camí. Au, no acabem tan ràpid amb la festa. No patiu, que segurament els nostres convidats la festa continuarà a la seva cambra. Oi, festa? Jo ja n'he tingut prou per avui. Que faci el que vulgui. I ja donarà explicacions a la seva senyora. No hi ha fidelitat més gran que la que guardo a la més bella i virtuosa dama de tot el regne, la senyora Güelfa. Així que anem a descansar. Anem-hi. Aquesta és la seva cambra. Gràcies i bona nit. Segueix-me. I aquesta és la seva cambra. Moltes gràcies. Bona nit. Bona nit. Després de sortir victoriós de moltes aventures i de vèncer moltes temptacions, Curiel ha tornat al meu costat. A la fi, hem assolit els nostres desigs.